un circuit per tothom, vale? El més divertit possible, amb aquest 720 passes per sota després per dormir, és molt divertit, així podem treure profit una miqueta més a un indoor. Com podeu veure, hem aprofitat el que són les grades també, és un pavelló una miqueta més ample del normal, o sigui, no és el reduït de sempre que hem volat. I res, esperem que us agradi el circuit, que el disfruteu, no sé si heu entrenat amb el Velocitron o no, us ho diu molt i ja està, si ho heu fet. A partir d'aquí, doncs bé, les 4 normes de sempre. Quan comencin les curses, d'aquí cap allà, només pilots i el Paco, vale? I així després ja tindrem tot llest, sí? Perfecte! Atenció, atenció! A la sortida podem passar per sota o per dalt, com millor us vagi, vale? Ja m'ho va dir, no? Per sota, pugem cap a dalt estirat i baixem cap a aquesta porta, vale? Aquesta zona és delicada, la recta jo trobo que és la part més delicada del circuit, vale? Aquí t'enlaires molt sense voler i te'n vas cap a la corda, cap a dalt, o sigui que s'ha d'anar amb cuidado. Sí, sí. Vamos, venga, ahí. Para hacer la procesión, mira. Pum, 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 pum. Madre mía, es que no la habéis visto en el Velocitron, cabrón. Venga, va, ¿cómo es esta? Esta es súper guapa, de color rojo, cristallina, que sabemos cómo. Estaremos decorando expresamente con un toque. De Navidad, de Navidad. Es navideña. Truco, hay que pasar por la derecha que es más alto. Y seguimos por arriba, seguimos mirando a la derecha, por abajo y salimos hacia la izquierda, ¿vale? Y ya bandera y vuelta, ¿vale? Bandera es por arriba, vuelta arriba y por crucero, abajo. ¿vale? Y esto es la última vuelta. Ya pasamos aquí a la Crash Gate, ya nos subimos, ¿vale? Ya cerramos aquí. Sí. A la Crash Gate. We won't come down, and the sun can't
tercera posició per l'Òscar Joel. Ole! Puja, puja. Molt bé. I ara en segona posició tenim Anna Paco. Ui. Ha vingut avui a mostrar-nos el Blese. Ui. Ui.